el misteri de les campanades. Hi havia una vegada en un poble un costum molt habitual, que era tots els anys canviar les campanes de l'església. Ells mateix any les canviaven i eixe dia era tot hi havia molt nervis, perquè sempre el que feien en el poble era comptar totes les campanades per saber que el rellotge no estava averiat. Eixe mateix dia, quan va arribar les 10 de la nit, es van fer totes les campanades, però va fallar una cosa, perquè van haver 13 campanades. Doncs, al dia següent, van cridar al tècnic per canviar altra vegada el rellotge. El tècnic el va arreglar i al dia següent es va repetir la mateixa història, perquè el rellotge va tocar altra vegada 13 campanades. Doncs van pensar que això ja no era coincidència, això era que alguna persona del poble estava manipulant el rellotge. I uns xiques molt curiosos es van proposar arreglar el rellotge, però amb pistes, perquè hi havia un xic que estava manipulant. Quan va acabar tot això, es van donar compte que el que feia totes les pistes era el xic més discret de tot el poble, que era el vell Xutxe. Al final es van fer amics i van prometre que no contarien el secret a ningú.